Atenció, base de llançament. No és S'ha possible. produït un canvi de trajectòria en els míssils XK-101. Es pot saber què passa, tinent? Error de trajectòria, senyor. Aquí base de llançament. Destrueix! Sí, senyor. La inclinació s'ha modificat. Provi si és degut a un error de càlcul en la previsió de la trajectòria de llançament. 265 graus. Funció negatives. No pot destruir-los? Absolutament impossible. Porten un dispositiu que evita qualsevol intervenció. Truqui al pantà. Operació de totes les coordenades. Bé, què li sembla, Super Baby? Interessant. És una teoria molt convincent, Otis, vés-te'n a la sala d'observació, sisplau. però la resta és una fantasia irracional. Fantasia? No, no. És història. Ja està passant, Superman. Senyoreta Tesmacher! Sí, Lex. On és ara el coet? Vola com un rat penat sobre el Grand Canyon i l'altre també. L'altre? Que és que n'hi ha dos. Sí, Superman, jugada doble. Ni vostè amb la seva gran velocitat seria capaç de destruir-los. Jo, en canvi, els puc parar amb el meu detonador. Molt bé, Luthor. On és? On és aquest detonador? Oh! Maníac depravat. El té dins una caixa de plom perquè no el pugui veure, eh? Oh! Oh! Amb aquesta caixa faré els barrots de la seva presó. No toquis això. T'he avisat. És kriptonita, Superman, un petit record del teu planeta. No és que t'hi mag mitjans perquè et trobessis com a casa teva. Has conegut temps de glòria, Superman. Però també és just que ha arribat el moment de cobrar-ne els beneficis a aquest maníac depravat sigui el teu banquer. El cervell pot més que la força. No li importa saber cap on va l'altre míssil. Ho sé perfectament. Conec la trajectòria exacta. Hackensack, Nova Jersey. Ara me n'haig d'anar. Oblidem antics rancors. Tots tenim les nostres falles. La meva és a Califòrnia. Auxili! Lex, que en sé qui viu la meva mare. Senyoreta Tesmacher!